Hola, anem a veure com vull que m'ajudeu els exercicis de cada tema, ¿vale? Aquí tenim els temes del capítol 3, ho tinc en castellà com heu vist, això està traduït, però el menú en canvi no està traduït. Vale. Jo vull lliurar els exercicis, vull fer els exercicis, me'n vaig a Practice, aquí, Worksheets són els exercicis i aquí està el Labs. Normalment de cada capítol vos demanem que m'entregueu els Worksheets, els seguits exercicis i el Labs. Me'n vaig a els Worksheets, i en el worksheet el que faig és que veig me surten tots els capítols i de vora me surten dues opcions, una en format HTML que no m'interessarà i en format HTML. Com estic en el capítol 3 agafo el fitxer, o sigui, clico damunt TXT. Vale. Ara què faig? Selecciono totes les línies que estan numerades fins a baix de tot, excepte les darreres que no m'interessen per res perquè estan en blanc, o sigui, aquesta no m'interessa per res, puc seleccionar però no passa res. Botó dret, còpia, me'n vaig en el Edit, l'obro i ara faig botó dret i enganxa, vale? I aquí tinc tot el que he copiat d'allà, vale? Això són els enunciats de cada una de les preguntes d'aquest exercici del capítol 3. Primer de tot què faig? Primer de tot el que faig és el deso, el guardo. On l'he de guardar? Bueno, me'n vaig on tingui la carpeta aquesta de programació de dades, Python. Aquí tenc capítol 1 i això és del capítol 3, creo una carpeta que es digui capítol 3 sense espais, vale? ni accent ni res de tot això, crear la carpeta i li canviem el nom del document. Fixeu-vos que aquí estem de dins ja capítol 3 que està dins Python, que està dins programació de dades. Jo dam exercicis del 3.py, llegís 3.py perquè és un fitxer de Python, li dono desa, ja tenim el document aquí, tot el que hem copiat des d'allà està aquí, i ara què m'interessarà fer? Primer seleccionar tot el text i ara pingem Ctrl i M i fixeu-vos què passarà. En Ctrl i M el que ha passat és que tot el text se posa de color blau i s'ha afegit aquest caràcter d'aquí, aquest hashtag que vosaltres deis o signe de sostingut, val? Ara el que vull fer és això és la primera pregunta, l'enunciat de la primera pregunta el conservo i ara el que vull és, bé, em diu què està malament d'aquest codi, li dono aquí, copio això, per exemple, i ara escriuré el codi aquí. Vale, fixeu-vos que ara ha passat una sèrie de coses. Això s'ha passat, malgrat que sigui el mateix que això, s'ha posat en color diferent de blau, vol dir que això ja ell ho interpreta com una part d'un programa de Python, perquè ell sap que aquesta extensió .py és un Python. Després el que he de fer senzillament és descomentar aquesta línia, llevar els caràcters aquests, i que això ho puc fer també un per un, però si ho vull fer de cop, selecciono les línies i faig Ctrl majúscules M. I si pillo Ctrl majúscules M, automàticament se descomenten les línies. Perquè això funcioni bé, Python és un llenguatge posicional. CLC, com que és de la mateixa jerarquia que CIF, podran estar a la mateixa columna. Val? Molt bé, ara ja tinc això seleccionat, o sigui, ja tinc això i ho corregiré. Diu, què és erróneo d'este código, no? Què falta d'este código, de fet? Què falta? What is missing és què falta. Molt bé, li falta aquí un parèntesi i ara si la temperatura és millor que 90, que imprimes aquí, hace calor fuera i si no, no hace calor, no? Fuera. Vale, molt bé. Desam, perquè veus aquí m'ha sortit aquest asterisc que vol dir que hem fet canvis de la darrera vegada que ho hem desat i ara ho guardarem en el disc dur. Li donem a desa, ja està guardat. I ara què fem? Bueno, ara el que fem és senzillament anar a la carpeta on tenim aquest document. Això ho teníem obert a la carpeta, aquesta ja la tenim oberta, de dins capítol 3, botó dret, obren un terminal, vale? I anem aquí, clac, ja tenim el terminal obert i aquest terminal, fixeu-vos, faré control más perquè ho vegeu, aquí estem de dins la carpeta que posa capítol 3, vale? No sabeu molt bé els colors, però estem a la mateixa carpeta perquè hem obert el terminal a partir de la carpeta on estem, vale? En botó dret i obrir en un terminal. Vale? I ara que li posem aquí? Per compilar un codi en Python
fem Python 3, espai i el nom del fitxer que volem executar. Exercicis 3.py. Li donem el nom del fitxer que és i l'executam. Temperatura 120 o 129, jo que sé, m'hi poso això, diu is not hot outside. Si vull repetir una altra vegada executar el mateix programa, el que faré serà en les tecles o escric tot això, o si no m'ho vull evitar-ho, escriure-ho, en les tecles de cursor puc recuperar les darreres ordres que he escrit. Vale? Li dic aquí, vinga, executa aquesta, i dono temperatura 20 graus, que és menor que 90, crec que posava allà, no? Per tant, me diu is not hot out. It is not hot out. Per tant, vol dir no està bé. L'altra opció, no? Si és més gran de 90, me'l posarà it is hot outside, i si no, me'l posa aquest missatge d'aquí que vol dir que no fa calor a fora. Vale, ja està. Vale, i ara què faig? Torno al document que el tinc obert aquí en el Gedit, me'n vaig a la següent pregunta, veus? Aquí és la següent pregunta, li faig una sèrie d'espais per contestar la pregunta i diu escriure un programa en Python que tome un número del usuario, si queréis introduir un número a usuario y imprima si es positivo o negativo, 0. Usa una cadena if, elif, else. No use solo tres sentencias if, tres instruccions if. Vale, aquí escriuríem el programa, una altra vegada com hem fet aquí, el tros del programa. Fixeu-vos que totes les línies que estan en blau perquè davant tenen aquest caràcter de hashtag o sostingut, no? I això vol dir que són ignorades per l'intèrpret de Python, no els ignora, no intenta executar tot el que davant té el signe aquest, el signe de sostingut o de hashtag. I nosaltres, quan pitjam intro, el que fem és que posam línies en blanc i aquestes línies en blanc tot el que posem aquí ho interpretarà com a part d'un programa. Vale? Aguardaríem, aniríem a la carpeta una altra vegada que ja tenim oberta, a la terminal, i executaríem una altra vegada el programa i provaríem això, i així contínuament. Vale? D'aquesta forma, vosaltres me lliurareu en el Classroom aquest fitxer que es diu exercicis3.py, me pujau en el Classroom, a la tasca del capítol 3, i una vegada que tinguem això, senzillament jo podré corregir això, de forma que veuré el contingut de la pregunta, que us demanen a cada pregunta, i hi haurà la resposta a continuació. Jo podré executar tot això, totes les opcions, i veurem com està fet i tal. Vale? Bé, i això és tot. En el taller heu de fer exactament igual, el que passa que el taller normalment no tindrà un enunciat, o sí, i si té un enunciat, doncs senzillament feis això mateix, ho copieu, obriu un fitxer, el copieu el contingut del taller, el text, i després, si és el cas, i després el comentau perquè ja pugui veure de què va aquest taller. Vale? Després poseu el programa en Python que us demani el taller i ja està. Bé, i això és tot de com heu de lliurar, sobretot els exercicis de cada capítol.